dimensió especial, una dimensió que provoca de cap tocar tot el que és el format que fins ara es havia fet en el cap pas de tota la pandèmia del Covid i per tant doncs potser no serà, doncs, segur que no serà un cava tan popular, però crec que serà un cava, com ho he dit, doncs, normal, un cava més professional. Per tant, doncs, el fet de no haver de comprar una entrada, el fet de desplaçar-la a una casa, doncs, que de part de la gent, doncs, que aquesta feina és perquè doncs, realment doncs, per aquestes degustacions i per tant poder trobar i degustar el cava i també comprar. Com a tema de l'Ajuntament sí que haig d'agrair, sobretot a la regidoria de turisme, al seu apartat tècnic, doncs, a l'esforç que estan fent perquè aquest cavatàs tiri endavant, com també a un regidor, el senyor Tanamat, doncs, aquesta aposta. Ho dic perquè amb el tema del Covid sembla que tot es pugui parar i no passa res. Nosaltres des de l'Ajuntament de Sant Sadurní hem intentat doncs, que el Covid no ens pari les feines o els esdeveniments que volem fer, això sí, els hem de modificar i sobretot amb el tema de la seguretat han de ser al 100% efectius. Ho fèiem amb les festes populars de Sant Sadurní dels Barris, modificant-ho, ho fèiem ara recentment, ho hem fet amb les fires, però sí, en el cas crec que també s'ha de fer. És a dir, el Covid no es pot paralitzar, com he sentit, hi ha uns segments de l'economia que han sigut potser els més perjudicats en aquest tema d'aturar i d'aturar l'economia i sobretot d'aturar per part del que era el confinament i per tant doncs, aquí també tenim que donar-hi nosaltres una oportunitat, ja s'ha dit, amb totes les mesures de seguretat i amb un botó vermell aquí sobre la taula que depèn com vagin els aconteixements d'aquí fins al dia 2 d'octubre, doncs hi podes tenir aquest botó o no s'hi haurà de fer. Jo crec que es podrà fer tal com amb totes les mesures que s'ha muntat, serà un cavatàs diferent, però no per això ho hem aturat. I torno a repetir, agrair sobretot l'esforç que s'ha fet des de la regidoria de turisme i agrair sobretot l'esforç polític que comporta doncs, convèncer també doncs, els participants, els turistes, els astrònoms que participaran en tot el que és aquesta nova modificació al cavatàs. El Covid ens ha fet mal, però també ens ha fet veure el món d'una altra manera. I potser això també de cara a les properes edicions del cavatàs també serà potser un element que s'introduirà en aquesta vessant que jo crec que serà, en aquest sentit, més professional. Parlarem, com dic abans, potser la part més tradicional o més popular de com anàvem a veure, en guany això no podrà ser, però sí doncs, que tindrà que explotar aquesta part més professional i esperem doncs, que com ha dit molt bé el senyor Tanamat, no tindrem que suspendre cap esdeveniment o cap obertura d'aquests dies perquè no hi hagi doncs, l'aforament que realment hi ha d'haver. Per tant, des de l'Ajuntament, repeteixo, apostem perquè continuem amb tots els esdeveniments i tota la programació que any a any es fa, això sí, adaptant-se amb totes les mesures que comporti les mesures sanitàries de l'autoritat.